Novetats, novetats i més novetats, ja sigui pel que fa al volum de participació escolar, ja sigui pel que fa nou disseny de trobada, de jornada esportiva o inclús pel que fa a la imatge. En el bloc d'aquesta setmana presentem el nou logo d'una entitat de la casa. Ens trobem tot just acabant el segon trimestre i seguim actualitzant l'esport base i el lleure que se celebra dins el marc del Consell. Podria donar-vos més detalls sobre tot això, però m'estimo més que els descobriu vosaltres mateixos en els vídeos que hem preparat. Així que benvingudes i benvinguts al bloc del Consell. I comencem parlant en passat d'una de les disciplines que més jugadors o jugadores aplega durant la temporada esportiva. Es tracta del tennis taula, més concretament de la modalitat individual de tennis taula. El passat divendres es va celebrar al pavelló de la Mar Vella una sèrie de partits entre diferents entitats de la casa i com a novetat una d'aquestes entitats participava per primera vegada en una competició del CEP. El passat divendres es va celebrar al CEM La Mar Vella la tercera fase individual del tenis taula. Una jornada que va plegar més de 80 palistes de diferents entitats de Barcelona. Nenes, nens i joves van compartir una tarda entre companys i amics, on l'objectiu era sumar més punts dins del rànquing del CEP. Última oportunitat de sumar en la classificatòria general abans de les fases finals de tenis taula. Doncs el campionat escolar de tenis taula té tres modalitats esportives, la modalitat individual, la modalitat de dobles i la trobada en família. La tercera fase de la modalitat individual, que és la que té actualment més participació, consisteix en cinc fases, una classificatòria, primera, segona, tercera i després la final. Durant aquestes fases és una lliga que van puntuant en funció del seu nivell, dels seus colors, i llavors aconsegueixen punts perquè a la fase final es puguin classificar al quadre final. El que més m'agrada del tenis taula són els companys, perquè ens passem bé i tot. A mi el que més m'agrada és la competició, perquè m'agrada jugar contra les nens. Bueno, m'agrada competir, també m'agrada estar amb els amics, competir amb la gent, passar-m'ho bé. Bueno, diuen que el motiu és passar-s'ho bé, el millor de tots. És passar-s'ho bé i disfrutar. El que més m'agrada del tenis taula és quan competeixo. I m'agrada molt perquè competeixo amb altres companys. Després d'un bon escalfament, es va donar inici a la competició. L'última fase de la lliga va estar dividida per grups i colors o nivells. D'aquesta manera, cada jugador o jugadora disputava aproximadament uns 5 partits. La lliga del CEP és mixta i, per tant, noies i nois poden competir junts. Això sí, les finals es divideixen per gènere. El tenis taula és una de les modalitats amb més èxit dins del CEP. A més, en aquesta jornada es va comptar amb la presència d'una nova entitat, els Lluïssos d'Horta. Amb aquesta ja són 9 entitats participants. Escola Catalunya AMPA, Escola Frederic Mistral, Col·legi Sant Miquel, Lluïssos de Gràcia, Associació Esportiva Arrels Congrés, Escola Aula Europea, Club de Tenis Taula Poblenou, CEM Reina Elisenda i els nouvinguts Lluïssos d'Horta. Abans era una casa de pagès, la van rehabilitar i s'ha convertit en un punt de referència per a tots els i les amants de la natura que voleu desconnectar una mica durant les vacances. Estic parlant de la Casa de Colònies de Can Font. Està ubicada a Brunyola, en una petita localitat de la Selva, i és un lloc que té un total de 95 places per dormir, una piscina, un bosc propi de 5 hectàrees i vistes meravelloses. És un lloc perfecte per descansar. Però la informació que us volem donar avui sobre Can Font té a veure amb la seva imatge. En aquest vídeo podeu conèixer el nou logo de Can Font. We'll be right back.
Dissabte, els col·legis Sant Joan Bosco Horta i Sagrat Cor Sarrià van celebrar un partit de futbol 7 de prebenjamins mixtes en una de les pistes del Club Meilan Fundació Mercet. Va ser un partit intens, ple de gols, ple d'emotivitat. Aquí podeu veure un petit resum. Quan un jugador combina la perfecció, la concentració i la motivació, el resultat és excepcional. Si a més té la punteria ben afinada, la victòria està quasi assegurada. És el cas del Joan Galarza, que va marcar fins a 6 gols davant del Col·legi Sagrat Cor Sarrià A el passat dissabte. Evidentment, la victòria va ser fruit d'un treball conjunt. L'equip del Col·legi Sant Joan Bosco Horta A va imposar-se a casa per 8-3 en l'encontre de la segona fase de la Lliga Regular del CEP de Futbol 7. Tot i la diferència en el resultat final, el maig va estar igualat en tot moment. L'equip visitant va iniciar l'encontre amb força. Els golejadors del Sagrat Cor Sarrià van ser Iago Amigo, amb dues anotacions, i d'Àlex Pont. Ràpidament, el Joan Bosco va distanciar-se en el marcador amb la mitja desena de gols del jugador número 9 i dos del seu company Miguel Nieto. Una distància que van saber aprofitar i no van deixar escapar els locals per tancar el partit còmodament. Sota les directives dels tècnics dels conjunts Víctor Torres per part del Sant Joan Bosco i Sergi Ferrari del Sagrat Cor Sarrià, amb l'arbitratge del tutor de joc David Cuenca i els ànims dels familiars a peu de camp, el partit va ser tot un èxit amb referència als valors dels jugadors dins del terreny de joc. Passes, gols, celebracions i, per sobre de tot, amistat. Pues lo he visto muy entretenido, ha sido un partido muy disputado entre los dos equipos. Se lo ha llevado el equipo local, pero visitante también ha hecho un gran partido. Me lo he pasado genial, como en todos los partidos de tutor de juego, de todas las categorías, y es un placer pitar a todos los niños pequeños, pues se lo pasan muy muy bien, disfrutan, aprenden mucho, son muy educados y un grandísimo partido. Lo que más me ha gustado ha sido los goles de mis compañeros y la victoria. A mí me gusta mucho cómo hemos metido los goles. Porque nunca he visto al Joan meter 6 goles. ¿7? No, 6. Lo que más me ha gustado del partido ha sido cuando hemos celebrado todos los goles. Nosotros nos animamos diciendo cosas buenas. En el cielo manda Dios y en el mar los marineros y en el campo de fútbol el Sagrado Corazón. Tot i la victòria del Sant Joan Bosco, continuen en la part baixa de la taula de la classificació, més concretament en la cinquena posició. El seu rival continua co-líder del grup amb 14 punts juntament amb el club esportiu La Salle Bonanova A. L'efecte Pigmalió estableix que el resultat d'una persona s'acosta a les expectatives que s'han volcat sobre ella. Això fa que inconscientment es modifiqui la conducta d'aquesta persona. Pigmalió és una paraula d'origen mitològic i hi ha qui la descriu com una mena de profecia autocomplerta. Però no us espanteu, avui no estem aquí per parlar-vos ni de mites ni de profecies, sinó d'una persona que sap trobar què és allò extraordinari en cadascú de nosaltres. Es diu Clara Remacha, és heptatleta del Barça i actualment dona conferències i treballa dins un equip punter d'investigació pel que fa a les impressions làser. Jo crec que quan comences a fer atletisme, sempre a l'escola comences fent totes les proves, no? I arriba un punt en què t'acabes especialitzant en una. En el meu cas vaig començar fent combinades i em vaig acabar especialitzant en combinades. Llavors, el que recomanaria a un esportista en edat escolar és que provi de tot, perquè és molt bona base, encara que després et vulguis especialitzar en salt de llargada o en llançaments, totes les proves et donen una base de molta flexibilitat que després t'ajuda a l'especialització. Quan has anat
o quan has tingut una planificació d'una temporada esportiva, al final en una empresa o al món laboral és exactament el mateix, no? Tens una preparació i al final arribes al dia clau, que pot ser el Campionat d'Espanya o pot ser la introducció d'un producte. Llavors, nosaltres, pel fet d'haver fet esport, estem acostumats a el dia X pues brillar, no? Llavors, en una feina moltes vegades surten coses improvisades i nosaltres tenim una capacitat de superar aquesta pressió i arribar al moment D i brillar, no? Llavors jo crec que això és una de les coses que jo m'emporto, la capacitat per jugar o per competir sota pressió. També la flexibilitat aquesta d'haver fet moltes proves diferents, al final en uns estudis pots especialitzar-te en física, en química, en el que sigui, però també està bé tenir aquesta visió. Per tant, quan s'està en edat escolar, si pots tocar totes les proves possibles, doncs molt millor. I al final acabes aprenent de cada prova algunes coses, no? Per exemple, el salt d'alçada, al final es tracta de superar llistons i sempre acabes, encara que guanyis la prova, en el salt d'alçada sempre acabes fent 3 nuls, amb la qual cosa també t'ensenya que al final sempre acabes perdent en aquesta prova. Jo m'agrada pensar, quan coneixo algú, m'agrada pensar que tots som com superherois i per tant cada superheroi té el seu superpoder. Per tant, sempre que coneixes una persona, si penses que aquella persona té un superpoder, al final buscaràs trobar-lo, no? Llavors, tant sigui a l'atletisme o especialment en el món laboral, sempre intento trobar quin és el superpoder de cada persona, allò que els fa únics, i per tant pots treballar amb ells molt, molt millor, no? Fa uns anys que les granges d'aquí ens vàrem unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor per ser. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Encara queda per la Diada de Sant Jordi, però hi ha un esport que no ha pogut esperar més. Es tracta de l'esgrima. El passat cap de setmana, el pavelló de la Marbella va acollir el trofeu de Sant Jordi d'esgrima, la Batalla del Drac, on va comptar amb la participació de diferents esportistes de la categoria cadet. Recentment us vam donar alguns consells sobre tot allò que podeu fer després de la pràctica esportiva, és a dir, en el moment dels estiraments. Avui, però, us donem algunes indicacions, informació útil sobre el moment previ a l'entrenament, és a dir, el moment de l'escalfament, aquest moment en què s'activa el cos i la ment. Així que atentes i atents als tips del consell. I el consell de la setmana és l'escalfament, l'activació del cos i de la ment.
L'activitat esportiva comporta una demanda motriu i psicològica molt específica. I el cos és intel·ligent, però no endeví. Així doncs, se l'ha d'informar prèviament a través d'un seguit d'activitats, exercicis i jocs que reben el nom d'escalfament. Què és? L'escalfament és el preludi de l'acció, l'entrant del que serà el plat fort de l'activitat. Però no per això és menys important. S'ha d'entendre com una inversió en rendiment, salut i bones sensacions. Quan es recomana realitzar-lo? A l'inici de tota pràctica esportiva s'han d'activar els components motrius, teixits musculars, tendinosos i lligamentosos, i els aspectes psicològics, concentració, coneixement esportiu i gestió emocional. Per a què serveix? Suposa una important reducció del risc de lesió, un major rendiment i potencia les bones sensacions. L'activació dels aspectes psicològics fomenta la reducció d'errades, l'aplicació pràctica de coneixement teòric i un lligam emocional sa. A continuació, un seguit de consells per la realització d'un bon escalfament. 1. Establiu una progressió de càrrega. Comenceu suau, incrementeu la intensitat a mesura que us aneu activant. 2. Treballeu del genèric a l'específic. Inicieu l'escalfament de manera global i a mesura que els nivells d'activació vagin pujant, centreu-vos en els segments corporals de major implicació en el vostre esport. 3. Prepareu a consciència la capacitat d'atenció. El joc serà un gran aliat per treballar aquest aspecte. 4. Repasseu tots els coneixements rellevants per a una correcta execució de la part principal de l'entrenament o de la competició. 5. Connecteu la ment amb l'esport i desconnecteu-la de la resta d'inquietuds. 6. Recordeu que l'escalfament no ha de ser dolorós. Si apareixen molèsties, reduïu la intensitat de l'activitat i, si persisteixen, interrompeu-la totalment. Un consell d'activació per un esport ple d'acció. I com cada setmana us donem ben mastegat tot allò que necessiteu saber per assistir als pròxims esdeveniments que celebrem. Així que organitzeu-vos bé amb l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Tornarem amb més novetats. Ja sabeu que cada bloc és una oportunitat per descobrir alguna cosa que no sabíeu o senzillament per recollir informació interessant de cara als esdeveniments que celebrem dins el marc del Consell. Estem en constant actualització a través de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, i a un sol clic de l'app del Consell. Aprofiteu també per deixar un comentari, per formular alguna pregunta sobre un tema que tingui a veure amb l'esport base que se celebra a Barcelona. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.